A banda i banda, el magazín diari de Rap Ràdio. I ara s'incorpora en aquest programa especial el director de Rap Ràdio, Germà Capdevila. Benvingut. Hola, què tal, com esteu? Ara, a veure... Ara, a veure, parla, Germà. Hola, què tal, com esteu? Ara sí, perdona. Ara sí m'escolteu? Sí. És que això de treure la ràdio fora és complicat, Sí, la veritat que sí, i més amb internet. En relació a la xarxa, és molt complicat connectar-se en altres espais al Wi-Fi. I quin programa tan especial que tenim avui, Estic content de ser aquí, sobretot ara que dedicarem una estona a conversar amb l'amfitriona d'aquest esdeveniment. És la consellera d'Acció Exterior i Govern Obert, Victòria Alsina. Sabem que avui té un dia especialment intens i per això li agraïm especialment que es dediqui uns minuts. Bon dia, bona tarda, consellera. Bon dia, Amèrica, bona tarda, Catalunya, i encantada d'estar aquí. De fet, per nosaltres avui és un dia molt important perquè des del primer dia vam dir que la Catalunya exterior seria una peça clau de les accions que féssim i que volíem donar veu i serveis als catalans que estan fora. Jo mateixa ho he estat 10 anys i per tant estem encantats de poder engegar aquest Consell i de poder-nos reunir avui aquí a Barcelona. La veritat és que ens dona la sensació que es comença en pas ferm, hi ha bons senyals des de l'inici amb la creació de la Direcció General de la Catalunya Exterior, que era una cosa que no existia, i que sempre, sobretot pel públic en general, la idea és que la Conselleria d'Afers Exteriors s'ha d'ocupar d'això, dels afers exteriors, però el fet de que hi hagi gairebé mig milió de catalans escampats per tot el món és com que no sabem ben bé on encaixa això, no? Si són d'aquí, si són d'allà, i que realment la Conselleria d'Afers Exteriors entengui que això és una peça clau de l'acció exterior de Catalunya i que són catalans que també mereixen polítiques de govern pensades per ells. Jo entendrà que com a director d'aquesta emissora que està pensada i feta per la Catalunya exterior és una gran notícia i estem molt agraïts perquè d'entrada tingueu aquest capteniment. Nosaltres sempre hem dit que hi ha dues coses que a vegades són una mica contraintuitives però que són molt importants per entendre el que ha de fer aquesta conselleria. La primera fa referència aquí a casa nostra, és a dir, no tota l'acció exterior té que passar fora de Catalunya. Hem d'aprofitar Catalunya, Barcelona i tot el que tenim aquí a la vora per fer acció exterior des de casa, i l'altra part és aquesta que ens reuneix i ens agrupa avui aquí. Precisament aquests catalans a l'exterior són els millors ambaixadors de Catalunya que tenim pel món i són molts, clar, perquè els números són complicats, hi ha diferents estimacions, però nosaltres ens surten uns números que en tenim al voltant de 400.000 a fora. Clar. Comptant els que estan temporals, permanents, les segones generacions que ja han nascut fora però que formen part de famílies catalanes, i llavors això, si ho comptabilitzes, és quasi el segon municipi més gran de Catalunya per número d'habitants, no? Estaríem entre Barcelona i l'Hospitalet de Llobregat. Per tant, és molt important que la Generalitat els incorpori i els hi doni un espai formal per poder tenir veu i per poder opinar sobre molts temes que són rellevants per ells, vivint fora o per quan tornen a Catalunya i per les diferents casuístiques. Per tant, avui engeguem formalment aquest espai de treball que té una part institucional però té una part també que tindrà grups de treball més operatius per anar resolent reptes, per identificar problemes que afecten els catalans fora, intentar veure solucions, oferir-los millor informació. I aquí és on també els casals catalans i totes les comunitats catalanes reconegudes hi jugaran un rol important. També me sembla interessant, he llegit una entrevista recent en El Punt Avui en el que explicava que també el departament, pel que fa a la Catalunya exterior, intentarà trobar la manera de treballar amb tots els catalans que no participen de les comunitats catalanes a l'exterior. Una de les coses que nosaltres hem descobert amb aquesta ràdio és que hi ha molts catalans que pels motius que sigui, perquè tenen molta feina, perquè no tenen interès o perquè estan per altres coses, no participen en l'activitat dels casals, però que volen mantenir una relació amb el seu lloc d'origen, no? Com ho penseu fer, això? Hi ha una primera part, que és tot el món de les comunitats catalanes virtuals. Tots els que hem estat fora una temporada, o més curta o més llarga, o fins i tot vivint fora,
Sabem de primera mà que ara hi ha moltes xarxes de catalans que s'articulen a través de grups de WhatsApp, de Telegrams, d'altres espais virtuals i que a partir d'aquí queden, munten activitats, etc. Després tenim casals que no tenen ja un espai físic, estan formalment reconeguts com a casals, però operen com una comunitat virtual perquè lloguen espais per fer actes en concret, però no és aquesta idea tradicional del casal català que és com un ateneu popular i un punt de trobada, no? Que seria un model de casal, per exemple, més tradicional a països com Argentina o a Xile o Mèxic, no? Amb l'Orfeó Català de Mèxic, etc. Per tant, hi ha una gran diversitat de comunitats a l'exterior i ens semblava que, número 1, se les havia de representar millor a totes i incorporar les comunitats virtuals perquè agrupen a molts catalans. Sobretot a Europa, és una dinàmica molt activa. Sí, tant i tant, a molts llocs d'Europa, a moltes ciutats. I després també transformar i modernitzar el model de casal català per adaptar-lo a les necessitats i els reptes del segle XXI i també per fer-los més atractius perquè la gent jove s'acosti també a aquests espais més formals d'interacció que tenen una funció social també molt important. Per tant, al contrari, és a dir, és donar centralitat a la importància que tenen els casals, però al mateix temps dir reformem-los, modernitzem-los, actualitzem-los, i això vol dir per part de la Generalitat fer deures nosaltres mateixos i dir com podem millorar el model de finançament i ajuda perquè sigui més flexible i perquè els hi doni més marge de maniobra per funcionar bé. Com podem crear un sistema de beques, premis o incentius per fer determinats projectes. Com podem escalar bones pràctiques que tenen determinats casals perquè s'ajudin i puguin col·laborar més entre ells. O poso la idea sobre la taula, què passa quan tenim un país on no hi ha un casal català, però, per exemple, li podríem donar certs serveis de casal català des de Barcelona o des d'un casal d'un altre país, no? Per tant, actuem en xarxa i veiem com tot això es pot complementar. Hi ha una gran feina a fer en aquest àmbit també. Un dels altres eixos de treball que vosaltres plantegeu a la Conselleria és la col·laboració público-privada en l'acció exterior. Quin exemple en podeu posar d'aquesta idea, d'aquest eix de treball? Jo aquí em remuntaria el que és la pròpia tradició catalana, no? Perquè nosaltres tenim una societat civil aquí que es caracteritza per moltes coses, per ser molt activa, sobretot, molt diversa, molt autoorganitzada, i en l'àmbit exterior no és diferent. Per tant, tenim des de plataformes socials fins a ONGs, fins, per suposat, agrupacions empresarials i altre tipus de plataformes que tothom vol tenir activitat internacional. Els propis catalans que viuen fora també formen part d'aquesta societat civil a vegades molt activa. Llavors això és una política transversal de tota la Conselleria, no només fa referència als catalans a l'exterior en aquest cas, sinó parteix de la base de dir, escolta, bona part de l'acció exterior que hem de fer el govern no la pot fer sola. Ha de promoure, crear els incentius, la plataforma, però l'ha de fer de mà de la societat civil. I això vol dir que necessitem aquesta col·laboració público-privada per l'acció exterior, que pot ser per temes acadèmics, per temes culturals, per temes de la pròpia comunitat catalana a l'exterior que s'autoorganitza, etc. Llavors això serà transversal i es materialitzarà amb tots els ajuts, totes les activitats que fem, des de viatges compartits fins a codissenyar prioritats o plans d'acció en determinats moments. Per tant, ha de tenir realment un aterratge perquè passa a ser la filosofia de fer-ho, no? De treballar conjuntament amb la societat civil. Molt bé. Parlem breument, si li sembla, consellera, del dia d'avui, perquè estem aquí al Palau Reial de Pedralbes de Barcelona. Què fareu d'aquí una estona en aquesta reunió que comença? Doncs avui tenim la prèvia, dic la prèvia perquè demà tenim l'acte més institucional i més formal amb tots els catalans i el president de la Generalitat i totes les autoritats de la Generalitat que en formen part, i avui fem una prèvia perquè el Departament d'Exteriors vol conèixer aquests representants, els hi vol explicar qui som, què fem, quins objectius tenim i començar una conversa i també una sèrie de grups de treball, no? Amb aquesta idea que això no només sigui un òrgan institucional, sinó que sigui un òrgan operatiu també i que pugui treballar. Per tant, avui ens trobem amb ells, estarem conversant sobre les seves prioritats, sobre quines expectatives ells tenen, per començar també a constituir aquests diferents grups i a veure com podem redistribuir energies.
Llavors a mi em fa molta il·lusió particularment que tinguem aquesta doble jornada, una més per conèixer-nos i més operativa de feina, i demà també que tinguem l'oportunitat doncs, que la Generalitat faci el reconeixement que aquesta comunitat a l'exterior es mereix, institucionalitzant la creació d'aquest Consell. Fantàstic. Consellera, ja la deixarem anar a treballar, però hi ha dos temes que, aprofitant que la tenim aquí, no puc escapar-me de preguntar-li. Un, si hi ha una àrea del govern que està en el punt de mira de la repressió espanyola, és l'acció exterior. És un tema ja, no sé si visceral, epidèmic, és un tema de pell, que si hi ha una cosa que molesta al govern central és l'acció exterior de Catalunya, i fa pocs dies l'heu viscut en carn pròpia a Mèxic, amb una entrevista feta que finalment no s'ha emès per suposades pressions de la diplomàcia espanyola. Fins a quin punt condiciona la vostra feina aquesta repressió o amenaça de repressió? Us poso un context que jo quan arribo a la conselleria a finals de maig, quan formem el govern, jo al cap d'una setmana sobre la taula em trobo l'expedient del Tribunal de Comptes en el qual s'imputaven a 34 alts càrrecs, però també funcionaris de la casa, precisament per fer la seva feina, que era fer acció exterior, i se'ls reclamava que tornessin els diners que s'havien gastat considerant que era una competència il·legítima. Per tant, el primer comentari aquí és que nosaltres tenim competència en acció exterior. L'Estatut d'Autonomia de Catalunya, després de la retallada del Constitucional, fins i tot després de la retallada, queda amb aquesta plena competència d'acció exterior en l'àmbit de les nostres competències. Llavors, nosaltres tenim competència i és el nostre dret i és també el nostre deure fer acció exterior. I jo crec que aquí és important mirar el pressupost de l'any vinent, de l'any 22, perquè precisament jo volia enviar un missatge polític i aquest govern volia enviar un missatge polític també de la reafirmació i consolidació de l'acció exterior amb un pressupost que en lloc de tenir por i reduir-la incrementa en un 28%. Per tant, el missatge polític de dir, escolta, nosaltres tenim competència, tenim el dret, tenim el deure, si no defensem nosaltres els interessos de Catalunya fora no ho farà ningú, i a més augmentem el pressupost un 28%. Per tant, jo crec que aquesta és una bona resposta a la teva pregunta, que és una declaració d'intencions del que volem fer des de l'acció exterior. I una cosa que també és maca de posar en valor és que d'aquest pressupost, 4 de cada 10 euros els dedicarem a l'àmbit de la cooperació, perquè cooperació i acció exterior entenem també que han d'anar de la mà i que és important que Catalunya es visualitzi al món com un actor solidari i un actor que participa dels reptes globals. Per tant, jo estic molt contenta de que hem pogut tirar endavant aquest pressupost, que també ens servirà per reforçar i per treballar més i millor amb la Catalunya exterior, que com deia al principi és una peça clau. O sigui, la consigna és tirar endavant, fer feina i que caigui el que hagi de caure d'alguna manera. Nosaltres farem la nostra feina i jo particularment no tinc por, perquè veure, si et saltes la llei i ja fas un atac polític, això és una cosa que està fora del marge del que és esperable i per suposat del que és desitjable. Per tant, nosaltres tenim competències, tenim un munt de projectes a tots nivells per l'acció exterior catalana i els tirarem endavant tots, evidentment sense por i amb la determinació que estem fent el que toca. Magnífic. Ara sí, consellera, per anar acabant, hi ha un tema que és un clàssic en els nostres oients. Cada vegada que obrim micros i preguntem quina és la màxima preocupació, és el vot exterior. És a dir, el català que viu fora, la manera més clara de continuar participant en la vida comunitària, en la ciutadania catalana, és mitjançant el vot. I ja ho sabeu, si heu viscut fora més que ningú, que és un joc de loca, que has d'anar saltant dificultats entre bancs i de vegades tornes a la casella de sortida i no hi ha manera de sortir-nos. Ja sé que de moment depenem de la llei estatal, però tampoc tenim llei electoral pròpia. Què li podem dir a la gent de fora que cada elecció rere elecció és un mal de cap impressionant? Jo he viscut pràcticament una dècada fora i crec que amb normalitat he aconseguit votar un cop a l'exterior, i no serà perquè no haguem votat els catalans en els últims 10 anys. Exacte. En aquest sentit comparteixo la preocupació plenament. Com bé deies, hi ha una part que per desgràcia aquest vot exterior està condicionat pel vot pregat,
i també està condicionat per un sistema arcaic de funcionament i d'enviament de les paperetes, etc. El que és el vot pregat depèn de que es modifiqui la LOREC, la llei estatal. Per tant, aquí el que estem fent és fer el seguiment en el grup de treball i amb els parlamentaris que tenim allà, doncs veure com es pot treballar a nivell de Madrid aquesta modificació de la LOREC que eliminés el vot pregat. El tema de la introducció del vot electrònic, que podria facilitar bastant la vida als catalans que estan fora i a més que estan a una ciutat on no hi ha consulat o ambaixada, doncs aquest és un tema també que requereix aquesta modificació de la LOREC. Per tant, aquest és un altre tema que s'ha de treballar a Madrid, perquè si la llei de bases espanyola no ho preveu, per desgràcia nostra, amb l'estatus quo actual, nosaltres no ho podem fer-ho. Llavors, què passaria, i aquí entenc que va la teva pregunta, si la LOREC no canvia res i per tant què podem fer nosaltres o quin marge tenim? A nivell del vot a l'exterior, nosaltres podríem i farem, però el que passa que volem veure ben bé quin és el marc i el marge de possibilitat que tenim per anar cap a la situació ideal, però es pot aprovar una llei de modernització del procés electoral, però el que està darrere, el back office, que diuen en anglès, no el vot electrònic. És a dir, es podrien reduir terminis o millorar l'eficiència del sistema, tot el que és de portes enrere, de burocràcia del procés, perquè es podria modernitzar. No permetria això en cap cas, però, el vot electrònic dels ciutadans. Seria de cara, de portes endins. Però potser imprimir-se la butlleta a casa, coses aquestes que... Sí, podríem millorar molt en temes operatius, però no el que és el vot electrònic en si. I el vot també s'hauria de demanar, continuaria sent pregat. L'escenari de que s'aprovi una llei electoral catalana, jo ho he dit des del primer dia, també és una prioritat i per mi seria molt important que fos així. Estem estudiant totes les opcions, com et deia. Tot i així, encara que tinguéssim una llei electoral catalana, no resol ni el vot pregat ni poder introduir el vot electrònic. Per tant, en els dos elements fonamentals, tinguem o no tinguem llei catalana, tinguem clar que el problema ens ve de Madrid. Un element, però, que la llei catalana sí podria introduir és, abans vostè comentava que la Catalunya exterior podia ser la segona ciutat de Catalunya en habitants. Hi ha països que tenen el model d'una circumscripció electoral pròpia per als ciutadans que viuen a l'exterior. Creu que és un model que es podria aplicar a Catalunya o no ho veu? De fet, ara fa uns dies estàvem de viatge de treball a Mèxic, on tenen aquest sistema i tenen una sèrie de diputats que representen la comunitat mexicana que viu fora de Mèxic. Sí que es podria, això sí que es podria. Amb una llei catalana es podria perfectament plantejar que una circumscripció o una sèrie d'escons vinculats a una circumscripció estiguessin representant els catalans de fora. Aquí sí que tindríem marge. El que passa és que, clar, això ha de passar pel Parlament i portem des de 1980 amb propostes en aquest sentit de llei electoral catalana que mai avancen, no? Sí, l'última paraula la té el Parlament perquè es necessita una majoria molt, molt àmplia per poder passar la llei electoral, però no serà per aquest departament perquè no ho intentem. Nosaltres estem des del primer dia en aquesta agenda i ho vam dir-ho des del primer moment, que per nosaltres era una prioritat que hi hagués llei catalana i per altra banda resoldre el problema del vot exterior. Molt bé, com que ens queden 2-3 minutets, si li sembla bé, deixarem que algun dels companys que tenim connectats des de Mèxic, des d'Argentina, des de Luxemburg i no sé qui més tenim aquí sota connectats, el que sigui més ràpid aixecar la mà tindrà el privilegi de fer-li l'última pregunta a la consellera Victòria Alsina. Qui s'atreveix? Mira, el Toni Montserrat des de Luxemburg ja ha aixecat la mà. No necessàriament. En tot cas, donar-li la raó a la consellera en què seria possible fer una llei i nosaltres mai hem parlat des de la FIEC de vot electrònic, sinó de facilitats electròniques de vot, que és una cosa diferent i que podria contenir, en el cas de que la reforma de la LOREC es retardés, doncs la possibilitat efectivament de que el recompte, per exemple, no es fes el tercer dia després de les eleccions, sinó que es fes o el 5è dia, com es fa a Galícia o a Euskadi, o el 8è dia, com es fa a Canàries, no? Aquestes petites coses, la descàrrega automàtica de les paperetes i altres possibilitats segurament lligades a l'enviament de les paperetes. Nosaltres creiem sincerament que s'ha de parlar de llei que faci facilitats electròniques de vot, més que parlar del vot electrònic, que creiem que en aquests moments l'Estat està molt lluny
de poder adoptar aquest tipus de mesura, com es va veure en el debat que vam tenir a la subcomissió sobre la reforma del voto rogado, que va ser un debat, com vostè sap, a primers d'aquest mes, en què la FIEC i Marea Granati vam comparèixer i on la posició de les forces polítiques majoritàries no és en absolut favorable a la implantació del vot electrònic. Molt bé, Toni. Jo crec que anava en la línia de lo que comentava la consellera d'aquestes facilitats, i com que el tema era fer una pregunta i tu has fet una reflexió, el que farem és passar-li el testimoni a la Mercè, que també segurament ella sí que... Mercè, des de Paraná, Argentina. Estàs aquí? El Josep ha aixecat la mà, oi? Vale, doncs anem al Josep. És veritat, no ho veia perquè se m'entelen les ulleres. Sí, bona tarda, Barcelona. Esperem que no passeu gaire fred. Nosaltres aquí a Yucatán anem fent. Una reflexió que m'agradaria el comentari de la consellera, aprofitant aquesta benentesa, i és la relació, diguéssim, jo sempre he pensat, esclar, la meva perspectiva ve de l'antropologia, no? Des de les ciències antropològiques i socials, i en aquest sentit penso que sempre he pensat que el poble català i la història i el fet diferencial de Catalunya dintre del món europeu pot ser un referent molt important davant dels dilemes que els pobles originaris d'Amèrica Llatina o d'Amèrica i del món en general poden tenir, no? Crec que aquí hi ha un fet important en el paper que pot tocar a l'acció exterior, no? A promoure, diguéssim, aquest fet diferencial, no? Com a nivell de cultura, de llengua, tots els drets que nosaltres, pels que hem lluitat i pels que seguim lluitant, diguéssim, representen, no? Perquè, malgrat tot, els estats nacionals, no? Els estats nacionals amb els quals es té un diàleg, i malgrat, per exemple, que en Amèrica Llatina les independències d'aquests països tenen tota una profunditat, no? I ens assemblen des de Catalunya un exemple, diguéssim, d'aquesta desvinculació amb l'estat espanyol, crec que, d'altra banda, la realitat dels pobles originaris, en el cas de Yucatán, evidentment estic parlant de la cultura maia, no? Però de la gran diversitat cultural que hi ha a Amèrica. Crec que en aquest sentit voldria saber l'opinió de vostè, consellera, que també ha residit, diguéssim, esclar, a la part nord del continent, però que potser teniu una visió també en aquest sentit interessant, i quan parleu de cooperació exterior, pensar també en aquesta possible vinculació i cooperació amb aquests altres pobles. Me agradaria fer un breu comentari perquè el 12 d'octubre aquí a Barcelona s'ha fet una manifestació al Colom, aquí al Monument de Colom, sí. De Colom, i també ahir los consellers David Pudevila, también el de Rabat, los delegats de la Catalunya de Amèrica recordaven que per al 12 d'octubre treballen juntament amb les comunitats per homenatjar a les comunitats indígenes, que me quería sumar al comentari de Josep abans de la reflexió de la consellera. Moltes gràcies, Josep, i fas una mica d'enveja amb el clima aquest tan bo que deies que teniu per aquí, encara que jo, la veritat, estic encantada del clima de Barcelona després d'haver-me passat els últims 10 anys a Boston. Clar. Tot depèn d'on comencis, tot és en termes relatius. En relació al comentari que feies, jo crec que això és molt evident, no?, quan coneixes la realitat que descrius. I de fet el viatge a Mèxic que hem fet ha estat un bon exemple d'aquestes connexions que es produeixen de manera natural, no?, quan parles. Jo crec que, a veure, a nivell, i ara deixa'm que t'ho lligui amb una nota d'actualitat política, jo crec que l'acció exterior catalana ha de tenir un triangle a nivell aquí geoestratègic. Jo crec que estem entre Europa i el Mediterrani, i que els nostres focus han de ser Europa i el Mediterrani per bona part de les coses que fem, perquè ser mediterranis ens dona importància a nivell europeu i ser europeus ens dona importància a nivell mediterrani, per tant els dos es reforcen un a l'altre. I el tercer element que entra en joc és precisament tota aquesta connexió que deies, i això ens porta a molts llocs d'Amèrica Llatina i ens porta, doncs, ens fa estar propers a altres pobles.
I a Mèxic jo crec que la feina que es fa des de la delegació, poso Mèxic com a exemple, no? També per on estàs tu i el que t'estava referint, però crec que la feina de la delegació de Mèxic, les activitats que es promouen, les exposicions, els diàlegs i l'activitat que intentem fer des del govern, però especialment des de la delegació de Mèxic, connecten exactament amb aquest tipus d'aproximació que plantejaves. Per tant, jo crec que és una cosa que té molt valor afegit i que ens guia una part important de la feina també que s'ha de fer. I en aquest sentit, exteriors, jo crec que hem de ser ambiciosos i hem de ser capaços de combinar tots aquests interessos i fer-ho efectiu. Molt bé, doncs ara sí que la deixarem marxar perquè comença la feina important de la jornada d'avui. Abans, però, m'agradaria compartir amb vostè, consellera, un element que ara ja ha percebut i que a nosaltres ens fa molt feliços. Aquest magazín que es diu A Banda i Banda, que es fa de 3 a 5, però que a Amèrica és al matí, a Europa és a ben dinat i una mica estem a mig camí, però que cada dia informem i entretenim els catalans a l'exterior, està conduint per la Marielle Lesnichevsky-Boronat, argentina. Ella va començar el primer dia presentant aquest programa en castellà i li vam dir, quan s'acabi la primera temporada l'acabaràs en català, i avui que acabem la primera temporada ja l'heu sentida, que ja parla amb fluïdesa el català, i això per nosaltres és un motiu, com diria aquell, que ens omple d'orgull i satisfacció. Moltes gràcies, i crec que com a mi hi ha altres generacions noves de catalans que hem nascut a altres països per l'exilio de nostres iaios i iaies, i crec que ara retornem als països catalans i ens trobem d'altra manera con les famílies i les històries de nostres vides. Així que moltes gràcies, crec que és molt important la feina de la Catalunya exterior per situacions com les meves. Moltes felicitats, és a dir, felicitats, jo t'he de dir que parles fantàsticament bé, i a més l'esforç afegit que també sempre suposa, no?, fer-ho públicament. Correcte. I aprendre-ho i posar-ho en pràctica, això sí, tinc la motivació de dir Sapigueu, consellera, que cada dilluns venia una professora de català i li feia classe en directe a l'aire, i això sí que era un desafiament per la Maria cada setmana. Estupendo. He de dir que la defensa del català, tant a nivell de l'oficialitat del català en les institucions europees, com a nivell de protegir, no?, aquest patrimoni que és cultura, que és identitat i que ho és tot, també és una part important de l'acció exterior que hem de fer i que aquest govern, a més està intentant fer a nivell transversal. És un altre dels casos que hem de saltar una valla complicada, no?, perquè la sensibilitat a Europa existeix. Avui coneixíem que Jordi Cuixart ha rebut una resposta del Tribunal Europeu a la demanda que havia presentat en català, ha rebut una interlocutòria del Tribunal Europeu en català. Aquí, que un jutjat enviï una interlocutòria en català és pràcticament un miracle, però bueno, com deia vostè, continuarem treballant. A veure si un dia aconseguim que es pugui parlar català a les institucions europees i encara no es podrà parlar al Congresso de Madrid. Exacte. Això em podria donar. Aquestes paradoxes. Consellera d'Acció Exterior i Govern Obert, Victòria Alsina, encantadíssims, moltíssimes gràcies per estar aquí en aquest programa especial des del Palau de Pedralbes. Moltes gràcies a vosaltres per la feina que feu i per connectar aquesta comunitat catalana que tenim la sort de tenir insertada a tots els països arreu del món. Molt bé. Estàs escoltant RAC, la teva ràdio. La ràdio dels catalans d'Amèrica. Escolta'ns on vulguis. Descarrega't-la.